Vale, hola, què tal? Un moment, que paro això. Que paro això perquè abans el meu company, el que us deia ara, jo estic de dol. Aquí hi havia una persona que era una mica més guapa que jo. Discrepo, el que passa és que se't va prendre menys drogues que jo. Val? Jo ja no em drogo, PSOE. Pels que ens esteu escoltant des de YouTube, tinc aquí un alt càrrec del PSOE. I és espanyol, oi? ¿De dónde eres? Pero... Pero, ¿de una parte de España con nacionalidades o sin nacionalidades? Con... Bueno, Fachadolid, ¿me dices? Vamos bien, bueno, os explico. Ay, mira, es que ya me contagias el castellano, ya aquest podcast és en català. No. Val, benvinguts, benvingudes i benvingudis, vale? A veure, el que us deia, em falta una persona, que és el Joan Sureda, que és l'altra meitat d'aquest podcast, que es diu La Sida dels Gossos, perquè clar, avui hi ha gent que sou d'un altre grup de pressió coercitiva, que és Panteres Grogues, que no és el nostre, que és les sidoses, vale? Nosaltres som de La Sida dels Gossos, llavors aquí és com una trobada entre mormones i testigos de Jehovà, però tots gais. Vale? Hi ha molt calvo, també veig, a tope amb els calvos. Pobre, ell m'ha fet un bueno, ja m'ha tocat, et tinc aquí, o sigui, tornarem a parlar. Vale, al Joan què li ha passat? El Joan era una persona molt guapa, era una persona que va heredar un pis degut a la mort del seu pare. El seu pare va morir, és veritat. Vull que sapigueu que tinc els drets, puc fer bromes de la mort del seu pare. Però és veritat, el seu pare va morir, jo hi era, estàvem treballant aquí en un espectacle al Teatre Lliure i es va morir. Vale? L'única cosa bona que acompanya la mort d'un pare és quan hi ha teca. Vale? El Joan Sureda es va poder comprar un pis moníssim aquí, que és on vam començar aquest podcast. Llavors, és una persona que està bona, fa crossfit, té molts músculs, molts. Tenia un pis sol, ja estava pagat, i us preguntareu, va decidir als seus 40 tacos adoptar un puto bebè. Llavors ha adoptat, gràcies. Ha adoptat un bebè de 6 dies, maquíssim, i a mi em cau superbé. I aleshores jo ara estic veient com segueixo amb aquest projecte. Aquesta és la primera proposta que ens arriba. No diguem el seu nom per respecte... No, és broma. Et ficaré un Whitney aquí. Aquí, en aquest podcast, quan es diuen coses tipus ETA no va acabar la seva feina, es posa un Whitney i no passa res. És broma, PSOE, que hay muchas víctimas en tus filas. Ficarem un Whitney. Per tant, jo des d'aquí, ara trucarem al Sureda. Ara trucarem al Sureda i intentarem a veure si la puta nena aquella, o nen, perquè jo no vull marcar el seu gènere, però és una nena. A veure si li deixa agafar una puta trucada, perquè vull que estigui en directe en el primer podcast que fem sense ell. Però abans de tot vull un aplaudiment, sisplau, per tota aquella gent que se n'ha anat, com el pare del Sureda, i que ens ha deixat un pis a propietat. Jo, arrel d'aquesta situació traumàtica que estic vivint, en la que un bebè de 6 dies m'ha robat el meu amic, doncs m'estic fent moltes preguntes. Jo soc una persona bastant profunda, quan l'Speed m'ho permet. I jo m'estic preguntant una coseta. Les mariques tenim dret a viure una vida normativa, o sigui, a tenir fills, a casar-nos, tot això. Jo estic divorciat, jo em vaig casar. Va ser un error, que per cert em vaig divorciar de la meva mare, perquè el meu marit era de Brasil, llavors li va donar poders a ma mare per divorciar-se i jo tinc firmat el divorci amb ma mare. La meva pregunta és aquesta: els mariques tenim dret a tenir una vida normativa? Teniu 10 segons per pensar-ho. La resposta és no.
La resposta és no. Jo trobo que adoptar un fill, si ets gai, gaia o galli, és cagar-se en els nostres antepassats, en Stonewall, en les senyores aquelles de la Rambla que sortien, les travestis. No ho feu, deixeu d'adoptar fills i ni molt menys comprar. ¿Eres PSOE o Ciudadanos PSOE? No compreu bebès, però és que tampoc els... Bueno, adoptar, vale, bueno, si la persona ho necessita, vale, però sou uns traïdors de gènere. Sou uns traïdors de gènere perquè nosaltres estem fets per ser monstres, per ser persones que espantin els bebès dels altres, com deia la Mariló, no? La Mariló Montero? Montero? La Mariló, una gran periodista. La Mariló aquests dies estava molt preocupada perquè deia que fèiem cruising a prop de llocs on els nens juguen, no? Jo tinc una cosa que dir-te, Mariló. Ho heu sentit, no? Calva número 3, informàtica. No, rapada. Mariló, des d'aquí, des d'aquesta graciosa trobada de mormons i testimonis de Jehovà, guys, t'hem de dir una cosa, nosaltres ja no utilitzem condons. Fa temps que no utilitzem condons. Fa temps que el que fem és ejacular directament sobre els tobogans on els vostres fills amb mans escaroses passen. Llavors, les gonorrees que pugui tenir el teu fill, jo no me'n faig càrrec, carinyo. Jo no me'n puc fer càrrec. Bueno, la qüestió, que no sigueu pares, que ser pare, vestir bé i veure Moscomules és una traïció de gènere, carinyos. Heu de tornar a ser monstres, que sou calbes, no aneu a Turquia, quedeu-vos calbes, que us cau una dent, no us la canvieu, o sigui, hem d'espantar la gent, sobretot els heteros. Vale, us sembla que vagi a trucar, vaig intentar trucar al Joan Sureda. M'acaba de dir, també us ho diré, que us ho puc llegir íntegrament. Us recordo, jo quan parlo amb ell li dic com estàs, mai he sigut tan feliç. Ok, aquesta és la versió A. La versió B és entrar en públic, amore, li dic jo. No crec que pugui contestar ara mateix, amore, estic una mica atabalat, només perquè hi comptis. Però anem a provar-ho. Veieu que això és com un magazín, tenim seccions, ens entren... Joan Sureda. El Joan Sureda me'l vaig follar un cop. No, no és veritat. Vale, el poso així, Quins nervis. Es vol cagar en panteres, Si l'agafa, prepara't. Ho sentiu? No se sent. Bueno, heu pagat 10 euros, Què passa? Ah! Un aplaudiment pel Joan Sureda! Tu saps què és un permís, David? Un cop d'aplauso. El sentiu? Em sentiu? Et senten. Escolta'm, David, tu saps què és un permís de paternitat? Saps què és restriccions laborals? Val, Joan, no sé què és un permís de paternitat, però pots dir aquí amb el públic que ens acompanya, on per cert hi ha molts calvos, que jo tinc permís per enriure-me'n de la mort del teu pare? Perquè ja ho he fet. Ja ho veurem. Escolta'm, no, jo tens permís? Ja que m'estàs trucant per omplir contingut, perquè pel que veig ets incapaç d'omplir un contingut sense la meva ajuda? Espera, que estan fent una ola, aquí. De tots aquests diners que cobres, ja que no me'n vols pagar gens... Que no te'n pagaré? Deixant una miqueta perquè ens anem a sopar algun dia. Però és quan vols sopar, carinyo? Si tens un puto bebè que no se li aguanta el cap, que té el cèrvix, que encara li respira. Quan vols anar a sopar? Tinc unes ganes de veure com t'enfonses sense mi. O sigui, només pel plaer de veure't fracassar, deixaria perdre el podcast. Mira què et dic. Et veig superbé i superfeliç, amb la teva criatura. La meva criatura, mira, m'ho està posant molt difícil, no me'n facis parlar. Quina sorpresa. No m'ho esperava. Una pregunta, qui t'ho posa més difícil, la teva criatura o jo? Tu. La meva criatura només m'ho posa difícil a les nits, tu m'ho poses difícil full time. A les nits, no, carinyo, perquè tu i jo no ens toquem ni en pegamento.
Imagina't lo malament que ho posa les hores que ens veiem. Bueno, també els he explicat que estaves enamorada de mi, però que això ja va passar. Això ja des que vas tenir càncer ja no ets una opció de futur. Això no ho he explicat, que vaig tenir càncer. Ara m'obligues. Has creat molt contingut amb el teu càncer, ja És prou. veritat, és veritat. Ja prou. Escolta, estàs amb les Panteres, oi? Estic amb les Panteres. I amb un senyor del PSOE. Però escolta, des de quan convidem a gent del PSOE? Bueno, ha vingut, jo no l'he convidat. Bueno, Però no ha pagat. va, sí. Sí, hem d'integrar, que hi ha gais també al PSOE. I van aprovar el matrimoni igualitari. Un aplaudiment pel PSOE, sisplau. El què? Espera. Ai, sí, que gràcies a ell m'he divorciat de ma mare, diu. Jo és que no soc com la Rosalia, jo sí que abraço tots els ismes. Digues, Sureda, t'escoltem. Sí, escolta, estàs en Panteres, oi? Estic amb Panteres i Calvos, sí. Em fa molta pena no poder-hi ser avui. Una pena. Em fa molta pena, perquè jo amb Panteres tinc una relació amor-odi que em sembla una cosa meravellosa que existeixi, l'esport, els gais, però vull que parlis dels Premis Sandia de la secció de natació. En parlarem. Tenim aquí el Pol Rebaque per parlar aquest assumpte. Hi ha un run-run a la sala, hi ha un run-run. Especialment m'agradaria destacar el premi Melocotón. Quina por. El premi Melocotón. El premi Amazon. El premi Amazon. I el premi Foxy, que és el més greu de tots. I el premi Foxy. Foxy. Zorra. El premi a la més zorra. Ara, és un premi que premia a la persona que aprofita els moments de debilitat dels companys per ligotear, para decirlo fino. Com l'Àvalos. Sí, però sense relació de poder, només amb no sé, com amb borratxos i això. El premi Àvalos. No, premi Àvalos no, premi Foxy. És que em sap molt... Ara, mira, t'enviaré... Enviem-ho perquè tinc un company de natació amb qui podem desenvolupar aquest tema, vale, carinyo? Són forts els de natació, eh? El què? Són forts els de natació. Aquest no. Aquest és intel·ligent. Me'n vaig a donar vive i no... Bueno, en aquest cop en sentit literal. Vale, carinyo, a mi se m'està cansant el braç, així que també et deixo. Et dic una cosa que no t'esperaràs mai. Digues. Et trobo a faltar. Un besito, jo no. M'encanta quan em dius guarrades. Goraeta. Goraeta, xau. Adeu. Vale, veieu que jo parlo d'ETA a vegades. Jo ho dic totalment en broma, jo soc ante todo pacifista. No, però una mica el rol que teníem aquí, ella era la persona que estava lligada com al guió i jo volava, deia tot allò que vosaltres no podeu dir per por. Jo llavors era com l'alliberat, era com el sindicalista del vostre wokisme. Llavors hi havia coses tipus ETA no se li va deixar acabar la feina, les noves masculinitats són una merda perquè només s'atribueixen les coses xules de la feminitat com les ungles, la passivo-agressivitat, però no abandonen lo dolent de ser home que és parlar quan em dóna la puta gana, donar la meva opinió com si fos l'Iñaki Gabilondo, que també és basc, com ETA. Llavors ara estic una mica perdut perquè clar, jo em trobo aquí que haig de cobrir com la part comuns del podcast i estic una mica perduda. Però, dit això, ja heu conegut la nostra situació, esteu atentes. Nosaltres sempre fem un tema del dia, ¿vale? I llavors, com que avui era un capítol especial Panteres Grogues, que un aplaudiment per Panteres Grogues perquè... Una cosa, Panteres Grogues no està a favor d'ETA, eh? El que jo digui no té res a veure amb Panteres Grogues. Dir-vos que hem triat un tema, i és el tema de la soledat. Per què? Perquè el tema de la soledat ens involucra molt, la soledat. En aranés, sulibú. Es otra lengua que se habla en Vaqueira. Per què he triat la soledat?
Perquè la soledat és el motor que ens mou els gais per fer coses tipus adoptar una criatura o apuntar-se a Panteres Grogues als 35 anys. I parlo en primera persona, Jo, per exemple, jo tinc un amic que va trigar molts anys a apuntar-se a Panteres Grogues perquè creia que Panteres Grogues era un club de musculoques, ¿vale? I l'amiga soy jo. Però, quan em vaig apuntar, em vaig emportar una sorpresa, i és que almenys a bàsquet, a veure, el bàsquet no és un esport de guapes. No és un esport de guapes, és un esport de gent amb alguna deformitat, amb algun... massa alta, massa baixa, massa algo, no? I allà vaig anar jo, i em vaig trobar gent que no es drogava. Riu-te, que tu saps, ja en parlarem. Aleshores, jo venia d'una pandèmia, de deixar les drogues. Jo no em drogo. No me drogo. No me dru. Esto es en Vaqueira. En Vaqueira sí que alguna raya cae. Bueno, venia de tot això, ¿vale? I de cop i volta jo vaig trobar amics nous, que de fet la meitat de la sala són amics meus. La meva becària... Vés a pixar, carinyo, vés a pixar. Que potser has begut massa? Sí. Que potser et vas... Però està gravant, això? Està gravant. Vale. Bueno, doncs... Tot està bé. Doncs res, només volia explicar-vos això perquè tinguéssiu clar que el tema del capítol serà la soledat, vale? Que crec que ens involucra tot i que és un tema, és un temón. Aleshores, tenim aquí el secretario LGTB del Ministerio de... Me encanta Irene Montero, Ah, son lo mismo, ¿no? No, en serio. Eres del PSOE. Me encanta. Y sigues siéndolo, Del PSOE de Valladolid, la izquierda que madruga. ¿Por qué me ha tocado la fea el día que vengo yo? Casualidad, cariño. No, a mí hay... No, el PSOE está guay, tío. El PSOE está guay. A mí hay una chica que me encanta del PSOE, una chavala que está empezando. ¿Cómo se llama? La Calvo. La Carmen Calvo. Feminista como las de antes. Como las de antes del Paleolítico. Muy maja. ¿Es del PSOE aún o...? Vale. Muy bien. Yo me esperaba... Hay uno del PSOE que a mí me gusta un poco, el del waterpolo. Pues está en Madrid, ¿no? En Caravaca. Me cago en Dios. Ese señor... Porque, claro, Pedro Cerolo era la hostia. Era la bomba. Pero este del waterpolo... No digo nada. Bueno, empezamos con las... ¿Per què estic parlant castellà? És que no, és que és una ITS. A Espanya és una ITS, o sigui, comences... Bueno, un aplaudiment per la primera persona entrevistada, que és la persona de natació, Pol Rebaque, que parlarem una mica de panteres. Espera que baixo perquè m'he saltat tot el guió. Jo m'he preparat aquí un text. Això ho diré després, potser, perquè se vendran hòsties. Hòstia, quina parrafada. No, m'ho he currat moltíssim, Panteres. Joder. Vale, aquí, no miris, Vale. sorpresa. Vale, la primera pregunta és, fes promo del nostre curt. Doncs, a veure, David, tu i jo ens coneixem De què? d'un curtmetratge que Un vam rodar curtmetratge. junts, correcte. Que no va arribar a ser nominat als Gaudí No va arribar a ser, vam estar a propet. per culpa de qui? Per culpa... Vols que ho digui? Digue-ho. Jo crec que per culpa d'un amic meu, que és el Jaume Claret Muixart, que és el director d'Estrany Riu, que també ha dirigit un curt aquest any. De Gais? De Gais. No, de fet, la pel·li és de Gais, però el curt no. El curt és d'heteros, de fet. Bueno, és la vida. Correcte. I el Jaume Claret ho va acaparar tot. El van nominar per la pel·li i pel curt. I va guanyar? No va guanyar. Que es foti. Què haguessis portat si haguessis anat als Gaudí? O vas anar-hi?
No hi vaig anar, Ah, molt bé. despetxada total. Molt bé, molt bé, Clar, molt bé. Que es foti. Et vas menjar un Häagen-Dazs a casa? Sí, totalment. No. És una gala avorridíssima, Un horror. Tu Jo la crec- vas mirar? No. Ben No, fet. no, jo només he mirat una gala dels Gaudí, que és a la que vaig anar. I perquè no podia sortir d'allà. La del curt del David Moragas. La del curt del David Moragas. Molt bé. Que tampoc vam guanyar. I que vaig sortir a fer un piti just després de que no ens donessin el Gaudí i la meva repre em va demanar un piti i no em va dir ai, disculpa, no te les... O sigui, es va oblidar de que... Bueno, va ser meravellós i vaig pensar estic en un bon moment. Però no hi vols tornar als Gaudí, diguéssim. Ni als Gaudí ni a la meva repre. Vale, una pregunta ja més corporativa. Com i per què vas decidir apuntar-te a Panteres Grogues? Aviam, em vaig apuntar a Panteres Grogues perquè... Estaves sol? Estava solíssim. Jo nadava sol, literalment. Jo anava a un gimnàs de Gràcia i nadava sol al carril. Tampoc és un esport d'equip. No és un esport d'equip, exacte. Però tot i que no és un esport d'equip, realment ajuda molt quan nedes amb un equip. Realment això s'ha de dir que Panteres m'ho ha donat. Però què feu, relleus? Pues fem relleus, per exemple, no et riguis. Clar, home, fem relleus. Però sí? diguéssim, o sigui, la gràcia d'entrenar en equip és que quan tu estàs nedant al carril, bàsicament... T'has fotut d'espit? M'he fotut d'espit. Vas drogat? Vaig drogat, sí. No. És igual que el dia que vam anar a Catalunya Ràdio, ho has vist, oi? Igual de professional. Exacte. Però bueno, si tens drogues, endavant, sí. No, jo diumenge em vaig portar una mica malament. Les has deixat, no? Bueno, això, quan Correcte. fas natació amb equip, què? Quan tu estàs nedant en un carril hi ha aquesta sensació de, o estàs liderant el carril, llavors tens aquesta pressió de tinc 8 nedadors darrere. O sigui, si m'ofego, s'ofeguen 8. Correcte, en aquells moments que tu dius, hòstia, paro, no pots, tens els nedadors darrere, o si ets l'últim, diguéssim, hi ha aquesta cosa de tengo que seguir. Et quedes sol. Exacte. La soledat. Aleshores, doncs, clar, doncs és l'antídot a nedar sol, diguéssim. O sigui, que diguem que el que t'ha portat Panteres Grogues és ansietat per no perdre el pelotón. L'ansietat de nedar prou ràpid perquè no t'estigui tocant els peus, el de darrere, perquè clar, són fetichistes dels peus, de sobte sempre està el típic que diu no, tira tu, que jo avui estic cansadíssim, i després el tens allà enganxat al peu, que vol xupar tota peu. l'estona vol xupar-te el peu, i tu dius en plan, vols tirar allà, home, adelanta'm, perquè és que, doncs bueno, això són els fenòmens de nedar en equip, diguéssim. És gravíssim, llavors teniu fongs als peus, segurament. Perdona. Aquesta pregunta no me l'havia preparat, No teniu fongs? Jo no. Doncs pues jo sí. Tu sí, oi? És que, tio, nosaltres fem bàsquet... Hi ha una cosa que es diu cloro, que va molt bé, diguéssim. El clor! Sí. Clar, a bàsquet no en tenim de clor. No, però les dutxes del pavelló on nosaltres assagem... Ai, entrenem. És que sóc actor. A vegades en comptes de dir anem al vestuari dic me'n vaig a camerino. És que sóc una vella glòria, de veritat. Allà hi ha molt de fong, molta coseta. I hi ha, bueno, no sé, el PSC que governa la ciutat, la veritat és que està invertint moltíssim en polideportius. Un aplauso para el PSOE. Que no es lo mismo. No es lo mismo. No es lo mismo clamidia que gonorrea. Vale, següent pregunta, perdona. No volia entrar jo aquí en els fongs. Vale, bueno, has entrat de lleno. Sense voler. Sí. Digue'm dues coses bones i dues coses a millorar que tu puguis aportar a Panteres Grogues. Que jo? Tu? Jo personalment, a Tu títol personalment. personal. Dues coses bones de Panteres, dues coses que et molen de Panteres. Ah, vale, de Panteres que em sembla a mi. Vale, pensava que deies que jo aportés a Panteres. No, tu a Panteres aportes diners. Vale, exacte, dic, ja pago, no? Ja està bé, no? Crec que aporto prou. I la quoteta i Exacte. la militància. Què m'aporta a mi? Coses bones que té Panteres. Coses bones que té Panteres, jo crec que justament és... en quant a natació sobre... Que cabrons. Arranco. És un rapsoda. Jolín, ja ho he dit, el de nedar en equip, en natació jo crec que fa la diferència, perquè ja és un esport que, bueno, que hi ha aquesta cosa que és molt individual i justament l'element equip ho aporta, perquè no és com el bàsquet, que ja s'entén que has de jugar amb equip sí o sí.
Això per començar. Sí. I després jo sento que sí que, bueno, no, el típic que sempre es diu de Panteres, que és aquesta idea de ressignificar els espais de l'esport i una mica com jo crec que per molta gent queer, pels gais que anem a Panteres, és com retrobar-te una mica amb l'esport i descobrir que pots reescriure una mica com les teves experiències al voltant d'estar al gimnàs, d'anar als canviadors, totes aquestes experiències, a vegades una mica que venen flashbacks, no? Flashbacks del bullying aquell, eh? Correcte. És que com ho hem passat de malament, eh? Ho hem passat molt malament. Això és un magazine. Vale, i dues coses a millorar de Panteres Grogues. Coses a millorar de Panteres Grogues. Segons la teva opinió. La meva opinió és que podria haver-hi una mica més de noies. Estem en ello. Estem en ello. Ara en parlarem amb l'Àlex. I en quant a natació en concret, sí que hi ha una mica aquest tema que tu ja has apuntat, que suposo que després hi anem directament, que és el tema de... Sí que noto a vegades com aquesta sensació que la competitivitat té com aquesta doble cara, que per una banda et motiva, però per l'altra també pot ser una mica cabrona. Vale. No? Sí, però jo vull parlar exclusivament, o sigui, a natació és una secció increïble, meravellosa, estupenda, de gent guapa i feliç que es posa de puntetes per fer-se les fotos perquè els músculs aquests els vegin una mica més. Això ho he notat perquè la gent no és tan alta. Però Confirmo. hi ha un concurs que és una mica com Eurovision, que potser s'hauria de cancel·lar però encara no ens atrevim. Que repartiu uns premis tipus la mejor zorra, no, el que deia el Sureda, no? El mejor préssec, Sí, el millor mejor vete a otra sección. Sí, correcte. I aquestes coses s'han de reformular. Hi ha algú de natació aquí? Crec que no. El que em van explicar és que ja ho has dit, és que donen uns premis així com... Tono jocoso. També t'haig de dir, tu que fas aquest podcast, que fas una comèdia així una mica també, vull dir, al final, no? Però jo estic a favor d'ETA, no a favor de... O sigui, crec que són diferents. A veure, els greus són, em diu el Sureda, Premi Préssec, que entenc que és el premi al millor cul. Correcte. Que això és una mica 2009 o Travesti de Torremolinos, carinyos. Podríem anar-ho deixant que aquí som els PPCC i estem a un altre nivell, que sempre hem mirat a França. Premi Amazon, que no sé què vol dir, un delivery. No ho sé. A millor què? A paquete. A millor paquet. Vale, ok. I el Premi Foxy, que deu ser la més zorra, no? Sí. Pues aquella persona que el del consentiment no ho ha acabat d'entendre encara. Bueno, pues no passa res. Pues un aplaudiment per natació. Que escàndalo. Vale, carinyo, pues d'això es tracta una mica, que entre totis anem doncs a portar... Perquè jo ara fora conyes, que jo ara sembla que sempre estigui de conya i no. Hi ha coses molt xules de Panteres i és que jo crec que tots tenim la responsabilitat de fer una mica, de millorar certes cosetes d'aquest club tan meravellós que és com... Jo només he sigut de dos clubs, del Super 3 i de Panteres. El Super 3, evidentment, ja no tal. L'altre dia vaig rebre una carta de la Caixa. Ok, que ja no ets jove. Que em deia, m'oferien un pla de pensions. Pues que el fort és que va ser... L'última carta que vaig rebre de la Caixa va ser per donar-me invitacions per l'Aquàrium. O sigui, era com la carta quasi que començava, ¿sigues vivo? Si és així... Bueno, en català, en català. Perquè la Caixa és indepe. La Caixa. Sí, és verdad. En pesetas. Sí. Bueno, doncs això. Doncs un aplaudiment per tu, Pol Rebaque, que és un gran cineasta, fotògraf i un gran director d'actors, perquè ho vas fer molt bé. Moltes gràcies. I tu ets un gran actor. Bueno, aquí estic. Gràcies, carinyos. Vale, bueno, jo crec que Panteres no em torna a contractar mai més. Vale, hi ha un tipus de gay, hi ha un tipus de gai, vale?
o queer, però sempre és un gai. En este caso és un home. Un home gay. Vale? Parlo d'un tipus d'home que carrega les pedres a la lluna plena, que segueix el vice, que sí, existeixen. Sí. Jo soc d'Aliança Catalana, espero que no tingueu cap tipus de problema amb això. Però bueno, hi ha aquest tipus de gai, no? Aquest gai que es pensa que el blog que ell ha llegit és cert i que jo, que escolto la SER i el diario.es, estic equivocat i que m'està enganyant el sistema. Llavors, aquest tipus de gai jo proposo que no pugui incorporar-se a les files de Panteres Grogues, perquè se venen corbetes, carinyos, se venen corbetes. I aleshores, jo us dic, en tot cas, si s'apunta a Panteres Grogues, que no s'apunti a bàsquet. O almenys que no s'apunti a divendres, que és el meu dia de bàsquet, perquè llavors, potser un dia, fent un exercici, jo, presumptament sense voler, li faig una falta que li trenco els creuats i presumptament li proposo d'acompanyar-lo a la mútua perquè Panteres Grogues té mútua i presumptament, quan l'estic a punt de deixar la mútua, accelero amb la moto i li trenco l'altre genoll que no té trencat perquè presumptament és un fatxa. Aleshores, jo després vull que reflexionem conjuntament entre mormons i testimonis de Jehovà que ens hem trobat avui aquí. Què fem amb aquests fatxes? Què fem? Els convencem? Els obviem o ens els follem? No sé què fer, però cada cop n'hi ha més, n'hi ha molts. Ens els follem. És la meva becària, Emile Til. Quina falta de respecte, carinyo. Et tenia aquí, al costat d'aquesta llum que no funciona. Emile Til, Eduardo Tudela. Edu Tudela és un gran actor i té un projecte musical que es diu... Emile Til. Això. I potser, en propers episodis m'ajudes una mica més del compte. Podria ser. Podria ser. Bueno, noies, ara farem una breu entrevista a una companya de Panteres que és l'Àlex Ducà. Un aplaudiment per l'Àlex Ducà. I després d'aquesta entrevista farem una pausa perquè aneu a consumir alcohol a la barra i perquè jo us pugui convidar a una ratlla d'espit al lavabo. Jo em posaré el que és a la porta. Mira aquesta com es produeix, és que si jo gravés cap allà, mare de Déu. Vale, carinyo, Àlex, quin és el teu càrrec, o sigui, quina és la teva funció a Panteres Grogues? Estàs començant molt fort, no? Com ja. En sèrio? Bueno, t'hagués pogut preguntar quina és la teva última ITS, Vull dir que... És que les bolleres no... Ets lesbiana? Sí, lesbiana. Molt bé. Ja era hora, filles, perquè estic una mica fins al xotxo, de maricons. Home, vinc a representar la minoria aquí. La minoria. Ara en parlarem. Soc de Lleida, orgull rural, lesbiana. I d'Aliança Catalana. També. Ja no serem minoria, carinyo. Exacte. Estem creixent. Bueno, què? Com vas arribar a Panteres Grogues? Com a lesbiana? Això no era broma? No. Escolta, no cal que rieu per qualsevol comentari, vale? Vaig arribar lesbiana, continuo sent lesbiana. I moriràs lesbiana? Crec que sí. Segur. Sí, segurament sí. Un aplaudiment Som per la minoria lesbiana. aquí, Hi ha alguna altra lesbiana aquí? No. Hi ha alguna altra lesbiana? No. Hi ha una bisexual. Bollera política, ja, nena, ni un home més a la meva vida. No sirve, no sirve. I crec que fins aquí. Tinc una pregunta al tema Flinta, que és una cosa que veig que com a club ens estem fotent les piles, en plan, a veure, això no pot ser un club de polles, o sigui, s'ha acabat, sisplau, ajudem-nos. I creus que això és perquè les persones Flinta encara perceben Panteres Grogues com un espai massa masculinitzat? És una pregunta que ens vam fer i vam arribar a la conclusió que sí, perquè vam començar a obrir espais només exclusius per a persones Flinta i és quan van començar a apropar-se, no? I a sentir-se més còmodes,
Per tant, vam entendre que era necessari crear aquest tipus d'espais, no? Que siguin exclusius per nosaltres, perquè per alguna raó doncs, ens sentim més còmodes i ja està. No, o sigui, no és una manera d'excloure o... no sé. Sí, però vull dir, la meva germana jugava a bàsquet, la meva germana és hetero, però les seves companyes de bàsquet eren totes lesbianes i estaven tranquil·líssimes allà. En canvi, jo com a maricón que jugava a bàsquet, allò era un sinvivir. Vale, que potser hi ha esports que són més de contacte, Bueno, no ho sé, però jo tinc la sensació que els esports hegemònics, per les ties lesbianes, era com, ay, qué descanso, mira, como aquí no nos sexualizan y todas somos bolleras porque el deporte es para bolleras y no sé qué. En canvi, els maricons era com, me voy porque me voy a hacer enfermería, porque no puedo más. Jo em vaig fer actor, jo què sé, vaig deixar el bàsquet, perquè clar, allò era insuportable. Maricón el último, i tots corrents en una galeta i quien pierda se la come. Sempre perdia jo. Bueno, és broma. Bueno, no sé, era aquesta reflexió la que volia compartir amb vosaltres. Fem una cosa, perdoneu, perquè jo estic sent molt pesada. Fem una pausa i després de la publicitat tornarem amb sorpreses, entrevistes i regals per totes vosaltres. Us recordo, podeu anar allà a prendre cubates i jo estaré aquí servint speed i cocaïna i mefedrona a qui ho necessiti. Ah, no. Vale. Bueno, seguim aquí a la tele de tots i de totis, amb l'Alberto, que no us deixeu portar pel seu nom, no és gay, no? No. Ets gai? Gai. Bueno, és el molt honorable president d'aquesta associació i club esportiu, o sigui, tu ets com a la porta. Gairebé. Vale, comencem amb un joc imaginatiu, vale? Imagina't, 2028, vale? 2028. A Espanya governa Vox, perquè el PSOE ha fet llufa i el del Rufián no ha sortit. Vale? I a la plaça Sant Jaume està l'alcaldessa de Ripoll. M'encanta. La Sílvia Orriols, la molt honorable Orriols, la primera dona presidenta, vale? Davant d'aquest panorama, diríem, interessant, diria jo. Mogut. Què fem des de Panteres? Mira, aquest matí que hem fet un acte a Montjuïc he parlat d'això, precisament. Sí. A veure, doncs torneu a parlar. I he comentat que si algun dia aquesta gent venia cap a nosaltres... Agafarem les armes? No. Oh. No, jo soc una mica més pacifista. Jo també. Sí, som més del diàleg. No, però la frase que he dit és que com a mínim a les Panteres ens trobaran de cara, sense por i amb la samarreta groga perquè se'ns vegi bé. Ui. Com t'has quedat? M'has tocat la fibra, tio. I tu la primera. Jo em ficaré de cul. Hi haurà tot de cares i un cul, i aquest seré jo. Vale, perfecte. Però si algú decideix agafar les armes, no t'hi posaràs en contra. No. Perquè jo les agafaré. Aniré a Ripoll i allò serà una plana, la plana de Vic. Ho deixaré tieso. Bueno, és que està molt bé, perquè no sé si ho saps. T'ha impactat la meva frase. M'has impactat. Em va impactar més el de Ciudadanos. Negativament. Bueno, mira però vas guanyar tu, et vaig votar tu, crec, gràcies. Sense conèixer-te. Molt bé. Sí, jo així vaig votar el PSOE, jo també vaig dir... Obrero espanyol, pa allà! I després em vaig emportar una hòstia. Però a tu et vaig votar, no és mentida, és veritat. Una altra, et vull explicar una coseta. Saps lo de Palestina? Sí. Jo tinc una teoria.
Que crec que és veritat. Que crec que tota aquesta liada la vaig començar jo. Per què? T'explico. Però la liada de Palestina o la de Panteres? No, el de Gaza no ho he fet jo, Jo sionista com no sóc. De fet, és que no, un dia em vaig follar un israelià i no em va fer cosa, no per jueu, sinó per sionista. Jo no sóc racista. Però la cosa és que hi havia un simpàtic Pantera Esports aquest setembre. Ai, sí, Aquella cosa. Tu la vas liar, sí. Soc jo! Hola! I llavors es va fer una assemblea a la secció de bàsquet i vaig dir és impossible, això no pot ser, jo no aniré, parlaré... Jo anava o sigui, perquè em deien, no, però ningú s'enterarà. Dic, sí que s'enteraran, que ho filtraré jo. Que tinc amics al BDS, i dic, jo és que us la liaré parda. Llavors va passar la Vuelta a Espanya, i llavors jo vaig notar que mentre passava la Vuelta a Espanya, Panteres Grogues feia un, potser no, i llavors de cop i volta es va enviar un comunicat. Es va enviar un comunicat de, nois, no podeu venir, patapim, patapam. Però em deus diners, vaig ser jo. Ningú m'ha pagat, per això? Però a mi sí que m'has de pagar. Ah, sí? Ja te pago? Perquè us vaig estalviar un problema. Haguéssiu fet un Melody, Jo t'ho agraeixo. No, jo vaig estar molt content quan es va fer això de Palestina perquè s'ha de posar límits, no? O sigui, una cosa que siguem gais i l'altra és que siguem insensibles. Estic molt content. Ara la següent batalla és Sudan. Aquest any jo vaig a pel Sudan. O sigui, no convidem a ningú del Sudan. De moment no conec cap secció que hagi vingut cap persona del Sudan. No, jo tampoc. La veritat és que a Sudan no crec que hi hagi molts Panteres Grogues allà. I si hi ha algun problema amb els drets humans, allà estarem també. Allà estarem. Un aplaudiment. Un aplaudiment. Vale. La clau... Digues, per favor. La clau és aquesta, els drets humans. Nosaltres a Panteres, quan vam obrir el debat de què fèiem amb Israel, perquè hi havia moltes inquietuds de què es feia, de què no es feia, gent que volia fer coses, gent que no volia fer coses, la línia vermella nosaltres la vam posar amb els drets humans. Nosaltres ens vam ficar en temes que consideraven que com a club activista no s'havien de ficar. Només vam parlar de drets humans i això és el que van defensar i ho defensarem amb Israel i on sigui. Al final, sí. És que no creiem, al igual que nosaltres defensem els drets humans de totes les persones que som aquí, doncs defensarem també de les de fora. Totalment. Això és bastant important, ¿vale? O sigui, quedem-nos amb aquesta idea. Vale, sí, o sigui, el de Palestina era una qüestió de drets humans, ¿vale? PSOE, déjate vender armas. I hacia así. No, que jo volem acollir. Dime. ¿Quieres decir algo? No, yo tengo un primo que vende armas a Israel, ¿eh? Dejemos de vender armas, por favor. Es verdad. Ha vingut un senyor de Badalló... Bueno, que agora ETA i visca Palestina lliure. I mira, el Pantera Esports de l'any que ve, ja us anuncio, ell no ho volia dir perquè encara no està del tot tancat, però ho farem a Rafah. Que sí, que sí. Spoiler, és mentida. És una idea només, ho estem estudiant. Però mira, ja puc avançar que estem preparant una cosa pel Pantera Esports. A Tel Aviv! Que serà molt xula. Però xula tipus drets humans? Sí, evidentment. Tothom tindrà dret a anar-hi. Vale. Ai, què passarà? Explica, dona'm una primícia. No. Pues, digue'm una amiguita. ¿Quieres una magdalena? No. No? No diré res. Vale. Bueno, pues estigueu atents a les xarxes. Que aviat direm cosetes. @Panteres Grogues. És molt important, no podem, o sigui, clar, serà molt difícil. Si és una cosa és fora de l'Estat, aquesta coseta? És fora de l'Estat? De l'Estat Catalunya, vull dir. No, tranquil, no. Vale, perquè hem de mirar també quines aerolínies participen. És molt difícil, O sigui, ara, Vueling, què tal? Vueling drets humans? No ho sé,
Tu fes-me el llistat de... És que haurem d'anar amb... de patrocinador als quals no puc trucar. Haurem d'anar amb burro. Si no li dius a... I els burros tenen drets. Li dius al Jaume i el Jaume m'ho diu després. Sí, el Jaume... El Jaume, pobra, la tinc fregida. La tinc fregida, esclavitzada. Vale, una pregunta. Com a molt honorable, quin és el polític de major rang amb el que estàs reunit? Carmen Calvo? No, doncs, igual que s'ahir la jefa Això? d'aquest senyor, la ministra d'Igualtat. Com es diu? Ana Redondo. Ana Redondo. Sí. És que és coneguda per les lleis que ha fet, és que ho està patant. L'anterior era una mica fluixeta. L'anterior era una mica fluixeta, però la Redondo... I amb el molt honorable de El debò. Puigdemont, No, el d'ara també m'he reunit. però està malalt. Ja no, ja ha tornat a la feina. Però estem segurs que està bé? Jo confio- també et dic una cosa, quan em vaig sentir que l'ingressaven vaig pensar, vale, estarà 3 setmanes ingressat, no li poden enviar un logopeda, sisplau? Aprofitat aquestes 3 setmanes perquè aprengui a dir la L, perquè Catalunya, jo cada cop que diu Catalunya m'agafa un ictus, i mira que jo parlo malament, però de veritat, Salvador, a mi em cau bé el Salvador. Però ara et pregunto, per què si volem que qualsevol persona d'aquí ens acceptin tal com som, a una persona que no diu bé la L en aquest cas, no l'acceptem? Però això no és culpa teva, això és culpa de la mera de societat que tenim, Clar. que s'ha criat per discriminar a qualsevol altra persona per ser diferent. I ja Clar. està. Jo no- Però no és culpa teva. Ara, quan faci l'edició d'aquest podcast, li ficaré Zug Live i li ficaré unes ulleres i un porro. No, a mi l'Illa m'encanta, és el millor ministre de Sanitat que ha tingut aquest país. I és veritat, escolta, endavant, obrim les portes a les institucions a la gent que no sap dir la U. El Carot Rovira, us en recordeu, que era de tota d'embada. I allà està, va pactar meta, com jo. Vale, no, ara, en sèrio. Em preparo, Sí. per sèrio, va. Què et sembla la meva proposta de prohibir que s'apuntin fatxes a Panteres Grogues, encara que siguin gais? Perquè n'hi ha, Jo. No, què et sembla la Jo idea? el que no toleraré mai, Vale, mentre que sigui president, drets humans. i després que vingui després, no, drets humans no, més coses, i li reclamaré a la persona que vingui després, és que vingui qui vingui a Panteres, es respectin els drets de les persones i el que estem defensant nosaltres, que és la inclusió de totes les persones al món de l'esport. Vale, i si aquesta persona vota Vox, com ho fem? Perquè no podem preguntar... És que jo no pregunto ni I el que- l'orientació i- sexual ni a qui vota ningú. per Doncs exemple, ho hem de Pantera. començar a preguntar. No, tinc una proposta. A veure, jo, des de que soc Pantera Groga, omplo una mitjana de 8 formularis per mes. Que si, que si tienes alergias, que si no sé què, el segundo plato de la cena, de no sé què. Llavors, no podem preguntar a qui votes. Llavors, podem ficar una opció que posi Vox/AC, que és Aliança Catalana, que és el que jo voto. Llavors, si posa allò, pues no pot. Tinc la solució. A veure, D'aquí a un mes, mes i mig, 2 mesos, vale? farem l'assemblea general del club, Vale. vine i ho proposes. Vale. Si la gent que ve, algú d'aquí ha anat alguna vegada a una assemblea de Panteres? Jo... Doncs si la gent que hi va a les assemblees Ell. t'ho accepta, ho haurem de valorar, Vale. evidentment. Pues anirem a por ello, perquè, clar, es venen temps convulsos, se venen corbetes, carinyos, se venen corbetes... Tu sabies que havia a Panteres gent que no volia vetar la participació de Panteres als Gay Games de València? Ho sé, Perquè, carinyo. clar. Aquesta Però gent- Què li va passar a aquesta gent? Que no va venir a l'assemblea. Han perdut. No anem a Gay Games de València És que no hi hem d'anar. per transfo. Per trànsfobs? Ah, perquè eren del PP.
los de allá de València ja no anem a Gay Games perquè han tolerat coses que no se poden Clar, tolerar. Amazon dimisión, un aplaudiment per València. Hombre. No, jo estava... Jo és veritat que m'haig d'acostumar a anar a més assemblees i a ficar menys bombes lapa. Tu i tothom. Tu, tot arre, tothom. No, però això de les bombes no. No, Només les anar-hi, bombes no, només no. anar-hi. Vale, anar a les assemblees i votar. Vale? És molt important que voteu, que us impliqueu, perquè Panteres ets tu i som tots. Ara ploro jo. Ui, que bonic. Vale. Una pregunta. Se m'estan acabant les preguntes, No. Digue'm un repte de futur de Panteres Grogues. Un repte de futur. Doncs, per una banda. Lo de Vox i Aliança No, Catalana? ja està, això ja ho deixem. Això de moment ho deixem ahí, A l'assemblea. les cartes fins que vingui l'assemblea. Per una banda, doncs, continuar amb els projectes d'inclusió de totes les realitats minoritzades, no minoritàries, sinó minoritzades, Sí. perquè si no arriben és perquè nosaltres no volem que arribin. I per una altra banda, trencar amb la por que tenim els homes en reconèixer que no som capaços de generar espais on qualsevol persona pot sentir-se bé. Podeu aplaudir, que és bonic! Això és bonic! Un aplaudiment per el molt honorable president de Panteres Grogues. Hem arribat a acords. Hem arribat a acords. T'espero a l'assemblea. M'esperes a l'assemblea? I mira debajo de tu coche, t'imagines? És broma. Oi, noies, és que no es poden fer bromes dels 90 ja. Un aplaudiment, gràcies per la feina i gràcies per tot. Vale. I ja estem acabant, Per introduir a la última persona que entrevistaré, us vull explicar una anècdota, vale? Anècdota, perquè aquest podcast abans es basava en anècdotes. Però com que aquest imbècil ha tingut un fill, doncs ara... Vale. Us explicaré un dia en el que jo vaig arribar a casa, jo era molt jove, encara prenia speed. I jo vaig arribar a casa, no m'havia drogat aquell dia, venia a treballar, i vaig entrar a casa i vaig dir, em fumant un cigarro abans d'anar-me'n a dormir. I vaig anar al balcó i me'n vaig anar a fumar un cigarro. Però mentre jo estava escoltant Amaral i fumant-me un cigarro al balcó, el meu company de pis, hetero, sí, és dels comuns, ara és una figura alta de comuns, va entrar al menjador amb una nòvia, amb una noia que havia conegut, no eren nòvios. I jo això escoltant Amaral, de cop i volta em giro i veig el meu company de pis assegut al sofà menjant-li el xotxo a la noia al sofà. Llavors jo estava atrapat al balcó, jo no podia sortir. Jo vaig dir, bueno, aguanta, encara em quedava cigarro. I vaig dir, no passa res, han començat al sofà, ara se n'aniran al llit. Van passar 45 minuts. Allò era el Kama Sutra, no sortien d'allà. Llavors arribava un moment en què jo no podia intervenir, jo no podia dir, perdoneu, he vist tot el que heu fet, o sigui, que es van menjar els peus. Clar, jo no tenia ganes d'explicar, no passa res, jo a vegades també n'he menjat. Jo no volia sortir allà, llavors, era hivern, invierno, winter, era hivern, feia fred. El disc d'Amaral ja estava en repeat. Jo estava atrapat pel 5è cigarro i el meu puto company de pis menjant-li la vagina, els peus i el que fes falta a la noia aquella. Llavors jo estava atrapat. Finalment vaig decidir, en un moment en què estava menjant-li el cony encara més d'una manera flinta, o sigui, ben potent, jo vaig dir, ara o mai, i jo vaig sortir del balcó, així, em vaig treure les sabates, anava amb les sabates a la mà, i vaig fer així, tiqui-tu, no em van veure, me'n vaig anar a la meva habitació i em vaig salvar d'un segrest de 45 minuts. Això per què us ho explico? No li vaig dir mai, perquè aquesta persona em queia fatal. Sí, i a més, després van anar a follar a la seva habitació, ens separava una paret de mimbre i la tia, quan es va córrer, va plorar. Que jo és una cosa que no m'ha passat mai i que m'agradaria que em passés. Però jo mai he plorat en un orgasme. Mai. Això per què us ho explico? Perquè l'últim convidat d'aquesta taula també me l'he follat.
Què és? El Jaume Ullet, un aplaudiment. El que no has explicat és que va ser quan tenies 17 anys. Només dic això. El Jaume Ullet apareix als papers de l'Epstein. Tal qual. Ell 17 i jo 27, és tal qual, és així la vida. I soc actor per culpa seva, perquè També. Quan ens vam conèixer li vaig dir, a què et dediques? I em va dir, estic estudiant a l'Institut del Teatre. I jo, que interessant, explica'm. I em va dir, per exemple, la setmana que vaig a fer un examen que haig de fer de mosca. I jo, com? I jo Ara faries de ladilla, millor, no? I jo fent equacions de tercer grau, saps? Ah, no, ja. I sí, em vas explicar que sí, que havies de fer, era màscara neutra, llavors que havies d'anar com fent la mosca per una sala de l'institut, posar-te i fer... I jo pensant, jo vull això. Jo crec que podria fer de mosca. I sí, aquí estem fent de mosques. De mosques estem... De mosques cojoneres, com estàs? De mosques cojoneres, molt bé. Molt content d'estar aquí, no darrere, allí gravant Allà, sempre. és veritat, és veritat. Que estic aquí gravant sempre el podcast. Sí, el Jaume Ullet és una de les meves amigues, és una col·laboradora del podcast Invisible, un aplaudiment per a aquelles persones invisibles. I és la responsable de comunicació de Panteres Grogues. Sí, xarxes socials. Xarxes socials. Vale? Sí. Tinc només 3 preguntes per tu, perquè t'has allargat com una mala cosa. Vale. 1. Com has vist el podcast sense el Sureda? Dona'm 2 tips. L'he vist bé, l'he vist bé, sí. O sigui, has mantingut aquí el ritme, l'alegria, sí, bé. Més alegria que ritme. Més alegria que ritme, sí, veritat, el ritme, però escolta, fes uns tallets i ja està. Uns tallets i ja I està. tot s'arregla. La gent està bé. La gent està contenta. Bueno, l'Alberto està molt serio, però bueno. No, però perquè No. perquè està al costat del PSOE. També és veritat. Vale, l'altra cosa que et volia preguntar. Sí. Tu vas veure el naixement d'aquest podcast? En directe. En directe. En directe, a Unarre. A Unarre, una bonica població De Pallars Sobirà. Ho sentim, Lleida. Tenim... Jo soc de Lleida, també. Lleida. Sí, Lleida ciutat, sí. És un traïdor de Lleida Sí, però perquè he canviat l'accent a saco. no parla lleidatà. No, sí. Un dia li vaig escoltar parlar amb els seus pares i era com... Pare, mare, Jaume. També és veritat. Tu vas veure aquell moment Sí. en què anàvem absolutament borratxes, vam intentar fer una gravació que no es va produir. Sí, o sigui, vam anar un cap de setmana, 4 amigues, a una casa rural a Unarre, i vau robar uns micros o alguna cosa. Vam comprar i vam tornar. Va comprar i vau tornar a Amazon, i allí es va fer el primer intent de la gènesi del que seria el... Allà vaig descobrir que el Sureda era insuportable. Exacte, i allà ell va descobrir que tu també. Per tant, va ser un win-win, no? Va quedar Ara ens igual. portàvem molt bé fins que ha arribat el puto bebè. Tu què en penses del bebè? Oh, què em penso del bebè? Mira... Tu i jo som tietes. Sí, he de dir una cosa, el vaig veure el diumenge passat per primera vegada. La vaig veure, és veritat. Pronoms correctes. I una cosa que em va sorprendre, fa molta olor a llet. És veritat, no paraves de dir-ho. Em va sorprendre molt que feia molta olor a llet, també. i em va sorprendre, però jo... Huele a leche, ciudadanos. Tal qual. I em va sorprendre això. Bé... A més, el Sureda no té llet. No té llet, però boníssima, vull dir, és que és clar, és una nena de què, un mes, no? Jo vaig obrir la nevera del Sureda i hi havia molt ato. Llet ato. Però és catalana, no? Llet ato. És catalana? Sí, ato és catalana, almenys. Sí. O sigui, no és... No s'ha venut a Pepsi, ja? No, encara no. Bueno, no sé. Jo diria que és catalana. Sobretot que sigui catalana, que la catalana. llet que begui la nena sigui catalana. Exacte. No fos cas. Però sí, és com que tampoc reacciona molt, no? És molt petiteta, té 3 setmanes... El cervell li feia així encara. Sí, em feia cosa tocar-li aquí el cap, no? Perquè en allò que encara no s'ha format el cap i aquesta cosa i fa com coseta, i no sé. Bé, és que, tu què opines de que els gais tinguem fills? Honestament. Mira, vaig llegir un llibre fa poc, ara l'intel·lectual, del Cristo Casas, que es diu Mariques Males. Sí, que està a París fent una residència. Sí, i m'agrada molt el que ell diu. És a dir, està molt bé que puguem adoptar i que puguem casar-nos, però les reivindicacions als anys 70 homosexuals i lesbianes no eren aconseguir el mateix que tenen els heterosexuals, que és casar-nos i callar-nos les boques i adoptar. Que està molt bé, no ho critiquem. El seu model era
creem un model nou. Un model nou. No sé si... tampoc proposa ell, ni jo ho sé, quin és el model nou, no? Però no ens conformem només amb el model de societat que s'ha vist sempre des d'una visió heterocentrista. No sé si m'explico. Totalment. Però no critico el casar-se i adoptar, evidentment, vull dir, endavant i no sé si jo em casaré o no, però tinguem un compte. No. Calla. Però tinguem un compte que les reivindicacions del Front d'Alliberament Gai de Catalunya dels anys 70, el 77, la primera manifestació dels travestis de l'Ocaña, no eren casar-nos i tenir fills. Era una altra cosa, i era crear un nou model que crec que és el que estem intentant fer la majoria, no els que aixequen pedres a la llum de la lluna, aquests maricons no, però altres persones crec que estem fent. Tenint un compte. És el model que defensa Vox, Aliança Catalana, no? Els partits que votem. Els partits que votem, evidentment. Vale, vols explicar com et vaig deixar? És que no me'n recordo, tia! Jaume, tu eres el Jaume I, jo estava amb un altre Jaume, és veritat. Jo vaig regalar la primera rosa de Sant Jordi, això és veritat. Sí, que li vaig haver de dir a ma mare. Clar, em va dir, pots baixar? I vaig baixar de casa a ma mare. Em va regalar una rosa i jo vaig tornar a casa sent heterosexual amb una rosa. Perquè tenia 17 anys, recordem-ho. 17 anys, Epstein, i la meva mare, ai, que és per mi? I jo, sí. Jo això no ho vaig saber al seu moment, ho vaig saber anys després. Anys després. Et vaig deixar pel Jaume II, que era un altre, el Jaume Requesens, insuportable, amb un xupetón aquí, em vaig ficar collal, vaig tenir decència. Vale. Però tu m'ho vas descobrir, em vas dir, jo vaig dir que és això, no? Sí. És que era molt gelós en aquella època, ara ja no. Sí, però també em vas mirar com, ets jove. Vale, també. Vale. Tinc una última cosa, hi ha un fan teu que és brasileny, que m'ha dit que et doni això. No m'ho crec! No m'ho crec! Això és molt fort. Ai, que encara et casarem. Està allà per allà darrere. Bueno, ja ho obriré després, no? Home, no, obre-ho aquí. Que ho vegi tota la societat. T'aguanto això. Per si plores. Ai, que ho trenco. Home, que... És que estic nerviosa ara. Un dildo! Massa quadrat. Oh, espera't, Sembla un Toblerone? Per la forma? Un Toblerone, però... Sí, és un Toblerone! Oh! El compartirem. Gràcies. Bueno, un aplaudiment pel Flavio. Jordi, vine a cantar la cançó. Hem de marxar, ens faran fora. Ara ve allò que hem assajat. Obriu els vostres mòbils, traieu les lletres i ja estem. Ja podeu anar a... Això és més llarg que la Lola Flores, Hem de cantar. Bueno, fills, no volíeu un podcast? Aquesta és l'última, oi? Ja està, ja acabem amb això, Moltes gràcies per venir. Us estimem, torneu, ho farem millor. Gora Eta, gràcies. Si us plau, feu claca, ajudeu-nos. Va, som-hi! Ai, perdó. Però que no dona el play. Que no le dono el play. Són moltes coses. Ara. Em pixo. Endorfina. Jo vist ben apretat. Vist ben apretat. Endorfinat, vist ben apretat, vist ben apretat. Vinga, dale. Ara tecno. Joga per fora, per dins soc sucre de cotó. La pantera sua